ens fer un recordatori a això, a la música d'autor, als cantautors, que solem dir, que en Pep ho introduïa dient que és immortal, actual i internacional. I és una mica el que hem procurat fer, donar noms o artistes que representin una mica tots aquests atributs que té el ser cantautor o la música d'autor. Llavors hem programat autors molt propers, com poden ser l'Eduard Canimas, que el tenim afincat aquí a la Garrotxa des de fa molts anys, i que és un autor que a més porta una trajectòria llarguíssima i a més molt interessant, podríem dir una de les més interessants en el panorama de música catalana. Tenim autors potser més coneguts dintre del món del cantautor, gent que té una trajectòria i que torna a les arrels, que és en Roger Mas, que presentarà Irredem, on fa un gir, el teníem acostumat a veure fins i tot en cobla, i ara es presenta ell sol, amb guitarra acústica, amb una posada en escena espectacular, dirigida per en Lluís Danés. Tindrem artistes internacionals, en Jonas Smith. En Jonas Smith el anem tinguent de tant en tant a Olot, és un artista que ens agrada moltíssim. Té un segell que és el seu teclat, el Fender Rhodes, i la seva veu. La Vanguardia en deia que era una de les veus més interessants del panorama del soul. Tenim Paula Valls, que és una noia que comença, Osona, tenim cantautors. El que deia en Pep és algú que dura sempre. Llavors tenim gent que fa música d'autor que ja no hi és, i gent que comença, com la Paula Valls. Una proposta molt interessant que us recomano molt que veieu, vindrà acompanyada de músics amb molta experiència, però ella dona una frescor i una serenor amb la seva veu que és molt interessant. Tenim una jornada que dedicarem tota a un dels cantautors per excel·lència, que és Brassens. Aquesta sí que és una jornada que ocuparà tot el dia. Hi haurà un concert final que és fet pel nebot de Brassens, per tant, en una forma que es diu Les Amis de Brassens, però durant el dia haurem tingut la presentació de la jornada, una taula rodona, on hi haurà en Quico Pi de la Serra, en Daniel Vázquez Sellas, la Melecler Evrat, l'Empart Moliner, l'Àlex Torio, i serà moderada per en Salvador Alsius. O sigui, és tota una jornada recordant aquesta figura d'un dels cantautors més importants de sempre. Finalment, acabarem aquest cicle amb la presentació dels cantautors per excel·lència de la Garrotxa, que són els Déu-n'hi-do. Ens presentaran un llibre disc. Ho faran acompanyats dels periodistes en Joan Oller i en Xavi Plana. Deixant ja una mica el cicle de cantautors, continuem amb cicles. El jazz és imprescindible en la nostra programació, fer jazz. Presentem un únic concert aquesta temporada, però un concert que val la pena, és un concert que ho omple tot, és en Pee-wee Ellis. Era l'ànima dels instruments de vent d'en James Brown. I de fet ens farà això, ens farà un concert recordatori de la seva època amb James Brown i que més coincideix amb el desè aniversari de la mort d'aquest autor. A part, en Pee-wee Ellis el coneixem per haver estat en gires amb Van Morrison, amb Farca Touré, amb moltíssims artistes internacionals i de renom. Passem ja a la música clàssica, presentem tres propostes. Una en format d'orquestra de cambra, ho farem amb l'Orquestra Vilafranca del Penedès, amb la particularitat que ens presentaran obres de l'olotí Joan Maria Riera. És una orquestra de cambra de les que té major nombre de talents o de joves promeses en la música clàssica catalana, que a més ens fan aquest repertori tan especial. Fem, com també és habitual, aquestes dates, farem el concert del Maria Canals. Ens veu un pianista, el guanyador d'una edició anterior, presentar obres del pare Antoni Soler. En aquest cas és l'Stanislav Kristenko, un artista ucranià que ha girat per tot el món, ha tocat amb multitud d'orquestres, que vindrà aquí a fer la presentació d'aquest disc. En quant a clàssica, tindrem, com
com toca, cada any el concert de Nadal, un concert que fem juntament amb el Consell Comarcal de la Garrotxa i que aquest any fem amb l'Orquestra Barroca de Catalana. Farem propostes de Purcell, Handel, Bach... un concert fantàstic que aquest any no fem a Sant Esteve, el tornem a el que havíem fet fa temps, que és el teatre. Ho fem bàsicament perquè és un lloc, són concerts llarguets on el confort del teatre i la producció s'agraeixen per part del públic. Tindrem un desembre molt, molt animat musicalment, tindrem un concert de teràpia de xoc, de fet l'últim concert de teràpia de xoc en aquesta etapa, en porten 10 anys fent discs i concerts i ara s'agafen un temps de reflexió i ens fan l'últim concert a casa, que és aquí a Olot. Serà un concert ple de sorpreses amb col·laboracions que val la pena d'anar descobrint. Com sempre farem les tardes de balls, cada segon diumenge de mes, i el que us dèieu, un desembre ple de música perquè tindrem un festival que ja s'explicarà en el seu moment, que és Veus, un festival dedicat a la veu coral, des del gospel al cor de cambra, i els concerts de l'Escola de Música i de les corals olotines.